escribre, no? Sí, i respecte, és una pregunta que volia fer-te tu perquè no ho tinc clar, respecte a la correspondència, doncs no sé si tu pots contestar-me en correspondència. Posa Patricia Ferrer, pressupostos escriptors de les contencioses administratives, això vol dir que ja tenim, i podem veure? Ah, és que com... encara no ho havia vist. Bueno, pues voleu, com ho veureu ara. Doni, ho voldria veure. Però jo, ho podem veure després. Ho podem veure demà. Què, la factura té el tema de l'abogat? No, però això no, és d'interès general, el pressupost, no? A veure, querria veure, com si sap, què vols veure el pressupost. Vull veure, clar, jo trobo que és d'interès general que mirem tots de l'altre, no? No, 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 no. Claro, claro, que costarà, això és evident. Però la gent ho pregunta sense haver... És que s'ha denunciat a l'Ajuntament, no s'ha denunciat personalment a la persona. És que és públic. Independentment d'aquí se vagi a denunciar, té un cos que el poble té dret a saber-ho. I així tot és. Ara s'anava tot el que fa, es especificarà. Es mirarà les hores que fa, les que no fa ni... I me la donen una còpia d'un pressupost, a veure si trobo un més barat. Ai, que n'hi ha molt de barat, molt de barat, molt de barat. No, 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 sí, sí, no sé si és car o és barat, però que passa és que no ho havia vist, no sabia molt era, doncs és, la vista ahir, se me passa. Sí, sí, és saber, no? Tu també? No, mai. Estem parlant de 4.000 euros per a mi. Mínim 3.000 euros cada ple. N'hi ha 3 plets? Si perguem, 4.000. Si guanyem, tornarem a tirar de lluit, no? No sé. Després de l'aplaus el contestaré. Hi ha un que és el recurs que ha posat ell, però els altres dos no serem vosaltres que us denunciarem. Serà el Godel que és... Me cago en la mà! El govern troba que si guanyéssim un dret recorririen la decisió. És que no ho sé, això ho tens que preguntar al govern. Això ho tens que preguntar al govern. La jutjar. Claro. De moment ja la recorririen. Sí, sí, sí. Tu l'has recorririen. Però si n'hi ha un plegue, a Brussel·les? Ah, bueno. Però si n'hi ha un plegue, a Brussel·les? Ah, bueno. Per al tema d'ahorrar diners, esperem que parem, no? Per al tema d'ahorrar diners, esperem que parem. Però per al tema d'ahorrar diners, no haver demanat un abogat, però bueno, això, per lo dic, no comptava. No comptava. Ahir no n'hi havia que estalviar diners. Jo vull fer una pregunta. No, ara hi no n'hi ha. Vale, demana que n'hi ha. Demanaràs un altre? No, m'ha demanat la copia. Ah, pensava que n'hi hagués de demanar un altre.